La sala muralla del Col·legi Major Rector Peset de València acull l'exposició Doctor Uriel, mil dies de guerra, de Santo Llobell. Lo que hem fet ha sigut una novel·la gràfica que es diu El Doctor Uriel, de vora 6-7 pàgines, i jo he sigut el dibuixant i el guionista de la història. I es diu El Doctor Uriel i jo estic casat amb Elena Uriel, filla del protagonista. I Elena ha participat també en la fabricació del llibre a nivell de documentació, ficant el color i l'arte final de tot el llibre. Les paraules de Pablo i els dibuixos de Santo aconsegueixen que aquesta menuda gran història siga difícil d'oblidar. Jo crec que, a banda de que el meu sogre era un home molt especial, no era... Diguem que és un home que va deixar escrit un llibre de memòries de la Guerra Civil prou interessant. Pensem que és un xic jove de 21 anys que acaba la carrera de Medicina en juliol del 36 i quan vas començar a desenvolupar un poc la seva carrera mèdica, doncs bé, el cop d'estat i la guerra. Llavors té mil dies d'infern en què se forma com a metge en unes circumstàncies molt especials. La qüestió és que el llibre que recull totes les memòries del doctor Uriel està ple de reflexions molt boniques, molt interessants, d'un home, d'un metge humanista que en ningú moment està volent, diguem, fer justícia ni fer, diguem, venjança de res, sinó que conta un poc com va ser tot allò des del punt de vista d'una pobra persona, no de les grans batalles ni res d'això. A més, en l'exposició es pot contemplar aquesta obra, una paloma de la pau feta amb fragments de bombes. És una paloma representativa de la paz i està hecha a partir de fragmentos de bombas que explotaron en la Guerra Civil Española en los distintos frentes. Hay del frente de Belchite, de Asturias, del Jarama, Guadalajara. Hay fragmentos que han pertenecido o que derivaban de explosiones de bombas rusas, italianas, alemanas, republicanas o de la parte franquista. Una obra que expresa la pau a través de elementos de guerra. Y lo que procura es expresar la paz a través de elementos que provocaron situaciones tan tristes como derrumbar casas, producir heridas e incluso producir muertes. A partir de ahí, de esos fragmentos que me fueron mandando gente que se dedica al estudio histórico de la Guerra Civil, poco a poco reunimos un número suficiente para emprender este trabajo y este es el resultado final. L'exposició es podrà visitar fins al pròxim 7 de juliol.